El castell de gelat. Una vegada, a Bolonya, van fer un castell de gelat just al mig de la plaça Major i els nins venien de ben lluny per poder donar-hi una llepadeta. La teulada era de nata, el fum de les xemeneies de sucre filat, les xemeneies de fruita confitada. I tot el restant era de gelat. Les portes de gelat, les parets de gelat, els mobles de gelat. Un nin petitíssim s'havia aferrat a una taula i li va llepar les potes d'una en una, fins que la taula li va caure damunt amb tot el parament de plats. I els plats eren de gelat de xocolata, que és el més bo. En un moment donat, un municipal es va adonar que una finestra es fonia. Els vidres eren de gelat de maduixa i es desfeien en regalims rosats. «De pressa!», va cridar el guàrdia, «més de pressa!» I tots a llevar de pressa i correnços per no deixar perdre ni una sola gota d'aquella obra d'art. «Una butaca!», implorava una velleta, que no se'n sortia de fer-se un camí entre aquella gentada. «Una butaca per una pobra vella! Qui me la du? De braços, si pot ser!» Un bomber generós va córrer a dur-li una butaca de gelat de crema i avellana. I la pobra velleta, ben feliç, va començar a llepar-la justament pels braços. Aquella va ser una gran diada. I per ordre dels metges ningú va tenir mal de panxa. Encara avui, quan els nins demanen un altre gelat, els pares sospiren. «Oh, i tant! Tu en voldries un castell sencer, com el de Bolonya!» Jani Rodari. Contes per telèfon.